Ei, què passa, escaquistes? Què tal, com esteu? Aquí estem un dia més per comentar una partida de l'atac porc enviada per un espectador del canal, més que espectador, és un amic, el Perdomov, que no diré el seu nom real per al tema aquest de que si ha de competir, doncs aleshores si la gent ja sap que el Perdomo és tal persona, doncs aleshores seria... Però clar, és inconfusible, no? Perdomo de Colòmbia, el colombià català, el Colombian Lion, que li dèiem quan compartíem equip a Peona i Peó. Bueno, un bon amic que l'altre dia em va enviar la seva primera partida de l'atac porc i li vaig dir, molt bé, està força bé. I aleshores, em va començar a enviar partides i més partides, la tira i mitja de partides. Li he demanat, quina vols que comenti? I diu, aquesta. Doncs anem a comentar aquesta partida jugada a un minut. Ell obre amb cavall F3, C5, E3, C4. Aquestes tres jugades són pràcticament sempre les mateixes. En molt poques ocasions no es fan aquestes. A veure, clar, si després de cavall F3 et fan E5, doncs aleshores no facis E3, sinó captura directament el peó, no? Ens entenem. Però vaja, aquestes són les primeres jugades. A mi m'agrada més sempre treure el cavall abans que fer B3, sobretot pels temes de si ja tenen el peó a D5. Si no el tenen, no és tan necessari fer el cavall, però el problema que ens trobàvem l'altre dia amb la partida del Pau Casan era que si et feien aviat D4, podia ser que aquest cavall no el poguessis treure mai més d'aquí. I aleshores tot el sistema deixa de funcionar, perquè si aquest cavall no pot sortir bé per aquí, aquesta torre tampoc podrà jugar i aquest alfil, hem vist en moltes ocasions que no és problema que es quedi xocant contra la cadena de peons aquesta, però sempre que no siguin tres peces les que no juguin, no? Perquè clar, si el cavall no el pots treure, sí que el podries treure per aquí, però després des d'aquí, com que tampoc podria jugar, és un liu que ja veurem en altres vídeos, no? Però el tema que jo prefereixo sempre fer cavall C3 com a quarta jugada si es pot, d'acord? B3 s'acaba fent sempre, per tant està bé, i veiem que les negres es fiancataran, alfil B2, alfil G7, roc curt, molt bé fins aquí, i ara en Perdomo fa alfil E2, que jo aquesta no l'hagués fet, perquè després veurem per què, no cal que la facis, vale? Aquesta, perquè en moltes ocasions l'alfil pot venir a D3 acompanyant encara més a la dama i al cavall, no? Que estarà per aquí, i alfil E2 és una jugada que et pots guardar per si necessites perdre algun temps perquè les negres s'enroquin, d'acord? Però com que les negres ja s'han enrocat, no necessites ara fer alfil E2, perquè els temps alfil E2 i A3, si no et fan cavall C6, alfil E2 i A3 són com temps que pots gastar mentre les negres, jo què sé, imagina que en comptes d'enrocar-se haguessin fet A6, B6, alfil B7 i encara no s'haguessin enrocat, vale? Tu, com que vols llançar-te l'atac, si vas ja directament amb H4 abans de que s'hagin enrocat, igual s'ho pensen dues vegades abans d'enrocar-se curt. Llavors, aquests temps d'alfil E2 i A3, sempre que si et fan cavall C6, A3 és obligat, vale? Però si no te'l fan, doncs A3 és una jugada que et pot fer perdre un temps perquè les negres s'acabin enrocant i llavors llançar-se directament. Ara no necessitaves fer alfil E2 i jo hagués fet una altra vegada cavall C3, d'acord? Abans que alfil E2, però les negres segueixen desenvolupant-se, ara per fi fa cavall C3 i aquesta és l'estructura bàsica, les jugades de cavall, peons, alfil i dama són les jugades bàsiques. Ja et dic que l'alfil normalment també pot venir a D3 directament, es pot perdre un temps amb alfil E2, cert, però que si no és necessari perdre'l, no cal que el perdis, d'acord? Aleshores les negres fan torre E1 també per avançar aquest peó, per seguir-lo avançant, per ocupar una mica més al centre, també deixen aquesta casella pel cavall, que moltes vegades s'ajuda en la defensa de H7, d'acord? En aquesta partida és el que fa, i aleshores ja ho té tot preparat, es llença l'atac amb cavall G5 i la importància d'alfil D3, no? En comptes de cavall G5, potser hauria pogut, perquè cavall G5 té el problema d'H6, d'acord? Llavors, si H6, entregar aquí és una mica més prematur que no pas que l'alfil estigués a D3, no? Perquè si l'alfil estigués a D3 i et fessin H6 després de cavall G5, tu podries fer cavall par F7, rei par i alfil par, no? I seria peça per dos peons, però a canvi d'aquestes dues columnes obertes i d'aquestes diagonals, no? I de que és molt fàcil començar a atacar com un boig per aquí, d'acord? Hi hauria bastanta compensació, sobretot en una partida ràpida. Aleshores, com que tampoc fan H6, doncs cap problema, no? Cavall aquí i ja va amb
amb H4, que és la següent jugada natural. Les jugades que sempre s'han de fer. H4, cavall aquí, E3, C4, B3, alfil B2, dama C2 i cavall C3 són les jugades que si pots fer, fes-les. Aquí, E6, clar, es deixa tancat l'alfil. E6, aquesta torre tampoc és que estigui jugant massa. Bueno, però a torre E8 potser la idea només era posar el cavall aquí. Ara, però, ja comença a veure's possibles entregues, no? Ara, possibles H5. Un altre detall. Per què alfil D3 seria millor que alfil D2? D'acord? Doncs perquè si ara fessis H5, si fes cavall par, torre par, d'acord? Defensant el cavall que estaria amenaçat per la dama, peó par, i si l'alfil estigués a D3 en comptes de E2, podries fer alfil par. Si cavall par, doncs entres amb la dama i hi ha moltes complicacions per les negres, a part de tenir un parell de peons per la qualitat. Són 15 peons, no? Aquests de la zona de l'enroc i tal, que tot queda molt obert, però a part, seguint aquesta seqüència de peó amunt, cavall par, torre par, peó par, si l'alfil estigués aquí, alfil par, si les negres no capturen i venen aquí, d'acord? Cavall per F7 és escaquimat, seria escaquimat. Llavors, l'alfil E2 jo crec que era una jugada que no calia fer i que aquest torn el podria haver fet amb alfil D3, d'acord? Per sumar-la encara més a l'atac. Però alfil E2 li permet un G4 que farà la següent jugada. Primer s'enroca llarg, també alfil G2 evita que pugui saltar aquí el cavall de les negres, amenaçant aquest peó, guanyant el peó i tocant la qualitat, i aleshores s'enroca llarg que les torres doncs acabaran passant per aquesta columna. Bé, aleshores, A6 per què? Tampoc té gaires més jugades, no? Les negres s'han fiancatat, no? Han fet les jugades normals de peces menors, han fet aquesta maniobra perquè deuen ser negres, estan jugant a un minut, són negres i deuen pensar, vaig a deixar tot això sòlid, a sobreviure si m'ataca, i després ja el centre també sòlid, que no puguin avançar les blanques, perquè aquestes caselles ben controlades per aquests peons, per tant no tinc cap problema com a negres, i amb una partida d'un minut, el següent que s'ha de fer després d'enrocar-me, després de posar-me ben sòlid amb les peces i els peons així, el centre tot sòlid, doncs el següent que he de fer és expandir-me pel flanc de dama, no? És el més natural del món. I aleshores és quan un s'expandeix per un flanc i l'altre s'expandeix per l'altre, no? Atac de flanc, contraatac al centre o a l'altre flanc. I com que nosaltres allà estem orientats a l'altre flanc, doncs anem directament. Aleshores, dama C7 sempre és important sumar una peça defensiva en aquesta fila, d'acord? Perquè mai se sap si aquesta dama pot acabar defensant a H7, quan aquestes peces desapareguin. I en Perdomov segueix a l'atac, segueix avançant el peó, i això ja comença, això no es pot calcular, això és impossible de calcular, però ja comença a ser possible, no? Un cavall per H7, per exemple, un peó par, per què no un alfil D3 també sumant-ho a l'atac, un torre G, tal, és que, clar, aquests peons ja estan a punt de desaparèixer i amb ells se sumen unes torres a l'atac que farà que existeixin combinacions, seguríssim. Les negres, moltes vegades quan t'ataquen, a vegades és el millor és quedar-se quiet i esperar, i no, perquè si comences a crear-te debilitats, què sé jo, tocant el cavall, potser valia, H6, però ja entenc el pensament de dir, ostres, no? Aquí és impossible calcular-ho tot, per tant vaig a deixar-ho quiet i vaig intentar, mentre no em faci mat, apropar-me jo al màxim al seu escaquimat, no? Apropar-me al màxim, però que les peces negres semblen molt més descoordinades en l'atac cap a rei blanc que no pas les peces blanques cap a l'atac del rei negre, no? Perquè l'alfil està aquí, el cavall aquí, la torre aquí, aquesta torre vindrà molt fàcil aquí, la dama aquí, i aquest cavall també amb algunes descobertes per D5 o E4. Per tant, sembla que les blanques es coordinin més fàcilment que les negres, que estan una mica desperdigades, no? Seguim. El B5 aquest potser no feia falta capturar i ja podia haver passat directament en peó par, no? Jo crec que és el que hagués fet segurament. En peó par i després vés a saber si el fil D3. El problema de capturar, ara estàs guanyant un peó i un temps, d'acord? Has guanyat un peó, un per dos peons, d'acord? I a part guanyes aquest temps de que amenaces la torre. Però no sé si és suficient això, perquè ara torna amb l'alfil i passem ja, mira, el mòdul no ho hem comentat fins ara, però aquesta jugada està a més 1,5 i ara passa a menys 0,2. Seguir les línies concretes és una bogeria i menys a un minut no fa falta mirar el mòdul una partida d'un minut. Però jo crec que la idea
és que ara les negres ja poden avançar els seus peons centrals donant-se una mica d'aire i per què no els dos peons centrals i fer que aquest alfil també comenci a jugar i que les seves peces s'activin una mica més, no? Per això jo deia que aquí jo normalment no capturo a B5 per molt que pugui guanyar un peó i un temps després tocant la torre. No m'agrada capturar a B5 perquè els temps que triguen les negres a fer això, A6, B5, peó par, D5, peó par, vale? Aquests temps, o sigui, el que vull dir és que el control de la casella D5 és molt important per evitar que les negres puguin començar a posar ells les peces a D5, fer tots els canvis que puguin fer i que aleshores l'atac de les blanques no sigui tan efectiu, d'acord? O sigui, sempre que m'ofereixen capturar B5, jo m'ho penso molt i normalment no acabo capturant a B5 precisament per no deixar que D5 sigui una casella que pugui ser ocupada per peces o peons negres i que l'expansió vingui molt més fàcil, no? Sempre ho intento evitar i que siguin les negres que capturin i jo recapturar. Primer amb peó i després el segon peó ja amb l'alfil. Aleshores sí que ja et quedaria un alfil la mar de maco i les negres no tindrien cap peó més per aquí per consolidar més el centre. La clau és que no puguin ocupar amb facilitat la casella D5, d'acord? Perquè si no la poden ocupar amb facilitat, que aquesta casella normalment seria per aquest cavall, doncs aquest alfil tampoc acaba de jugar massa bé, no? I les peces que queden per darrere, doncs tampoc, perquè s'estorben les unes a les altres. Però bé, seguim amb la partida, torre aquí, salvant la qualitat, vens amb alfil aquí. Cavall par és de ser una mica valent, segurament no feia falta i més quan li estàs traient un defensor a H7, no? Perquè ara, després de peó par potser també era més interessant capturar amb aquest peó perquè això ja comença a quedar molt dèbil, tot i que sí que està defensat per dues mentre també està atacat per dues, però això, són dues jugades que combinades, no? Cavall aquí, que treus un defensor de H7 i peó par, en comptes de fer H par fas amb aquest, doncs ara t'estàs deixant aquest peó, no? Cavall par, molt ben vist, ha de prendre amb cavall perquè no pot prendre més res perquè està defensat per la torre, ha de prendre amb cavall, deixant-se aquest peó, d'acord? Deixant-se aquest peó, tocant aquest cavall, es poden salvar els dos alhora, amb cavall aquí o cavall aquí, però és que estàs notant la pressió, no? Després vindrà la torre per aquí, aquest cavall saltarà també posant més pressió sobre F6, sobre G7, sobre tot, no? Fa amb cavall. Amb aquest cavall sembla més saludable que no passar amb aquest, d'acord? Perquè encara et quedaria tot per aquí penjant. I és això que dèiem, no? És que combinen soles les peces. Estan combinant soles. Perquè si fas cavall par, doncs primer escac i després captures aquest, no? I recuperes la peça que has entregat. És el que passa, cavall par. Ho podia haver fet amb escac i després capturar aquest, però prefereix amb torre i portar una més a l'atac sobre G7. De moment està molt ben defensat, d'acord? Amb 3, molt ben defensat. El màxim defensat que es pot. Inclús el podria defensar després amb una quarta peça, no? Si les blanques decideixen venir per aquí. Vegem què passa. Les negres no venen a defensar-lo encara més i comença ja a ser complicat, per no dir impossible, aturar l'amenaça de mat. No? Ara, de fet, les blanques estan amenaçant, aprofitant la clavada de l'alfil, estan amenaçant escac i mat a la següent jugada. Les negres poden allargar una mica més, però ara seria escac i mat en una i dues jugades. Un escac i mat temàtic que passa moltes vegades en aquest tipus d'esquemes, amb l'atac porc, vaja. El Perdomov no fa aquest escac i mat en dos, però fa una mica més llarg, és capturant aquí, venint aquí baix, tal. Això ja és... era un mat en 5 forçat i és el que acaba fent, d'acord? Però el tenia abans en 2. Temes de la partida, crec que el més important és les pèrdues de temps que a vegades et van bé, com alfil E2 i A3, si no és necessari no les facis. Si ja s'han enrocat curt, no cal que perdis el temps amb alfil E2. I abans, fer cavall C3 abans que alfil E2, seguríssim, i alfil E2 i A3 són només per si les negres encara triguen una mica a enrocar-se curt, no mostrar-li les intencions amb H4 i cavall G5, perquè si no es veu d'una hora lluny i aleshores no s'enrocaran curt, que és el que vols, vale? I l'altre tema, com que no hauries fet aquesta pèrdua de temps, potser el podries haver posat a D3 fent aquests esquemes d'ultraatac a H7, com si diguéssim, no? Amb cavall, alfil i dama, no? I després l'altre tema és la captura B5, que
crec que és millor esperar que siguin les negres que capturin, tu recaptures, i les negres que tornin a avançar i que tornin a capturar si volen, d'acord? I aleshores tu recaptures i ja està, ja tens tots aquests temps de capturar i avançar i tal, són els que tu ja aprofites per llançar-te encara més a l'atac, vale? Clar, atacs concrets aquí, és que no sé quin atac concret, però clar, la màquina posa més 1,4, però és que fa molta olor, no? De PO par, inclús cavall par, torre aquí, F4, no? Per encara avançar els altres. Bueno, sembla que hi hagi moltes maneres, no? Potser al final no n'hi ha cap de bona, o potser només una de les 50 opcions, però estem jugant a un minut i sempre atacar és com molt més senzill que defensar-se, no? En aquestes posicions. Així que, bueno, bé, bona partida, en tot cas, bona partida. Llàstima també d'aquest remat, amb l'alfil clavat, era maco, no? Aquest torre aquí, única a capturar, i torre, la segona, fent l'escaquimat. Ja està. Bé, de moment encara tinc tres partides de gent que m'ha enviat els seus atacs porc. O sigui, tindrem 3 setmanes més. Si veieu aquests vídeos i us agrada l'esquema, el sistema d'obertura, i el proveu i us funciona, o si no us funciona també, si l'heu provat i les heu perdut totes amb l'atac porc, doncs envieu-me les partides i digueu-me, home, estàs venent fum, això no hi ha qui ho jugui, no hi ha manera. Els altres han guanyat perquè se'ls hi han deixat totes les peces. A mi no, a mi em juguen d'aquesta manera i sempre em guanyen. Doncs mirem-ho, envieu-m'ho i mirem-ho. Però ja us dic que de moment les properes 3 setmanes encara tinc partides en llista d'espera, vale? I bueno, moltes gràcies al Perdomov i a tota la gent que m'està enviant les partides, perquè aquesta col·lecció de vídeos em fa molta il·lusió, perquè és una obertura, ja ho sé que dubtosa, però alegre per qui la juga, per l'espectador i tal, perquè està plena d'entregues, ja ho veieu sempre. Bueno, i això, si us animeu a jugar-lo i a enviar-me les vostres partides, les anirem comentant per aquí, sí? Bueno, espero que us hagi agradat i fins la propera. Adeu.